el metge cirurgià Moisès Brotgi, acompanyat per la seva família, ha visitat el Museu del Joguet de Catalunya de Figueres. Brotgi, que té 102 anys d'edat, ha estat rebut pel director del museu, Josep Maria Joan i Rosa, i pel vicealcalde de la ciutat, Francesc Canet. El metge barceloní Creu de Sant Jordi l'any 1981 ha fet donació recentment al museu d'una fotografia de la seva infantesa. Se'l veu al pati de casa seva llegint el Patufet, quan tenia 11 anys. És una fotografia de l'any 1919 que s'afegeix a la completa col·lecció del Museu del Joguet, on personatges populars de diferents àmbits s'exhibeixen al costat dels seus jocs i joguines preferides. El metge i humanista català ha passat una bona estona interessant-se per les fotografies i els joguets que mostra el Museu Figuerenc.